Cristina. Nàdia. Gemma. Sergi. Sandra. Jo, Esther. Jo, Sònia. Saïd. Laia. Jo, Dani. Albert. Sandra. I Berta. Jo, Sònia. Jo, Cristina. I jo, Carla. Ivan. Susana. Pues jo, Maica. Jarnau. Georgina. Vanessa. Roberto. Mucho gusto. Frank y Mercurio. Patricia. This boat is mine, so I painted it black and blue. Because no one's gonna tell me what to do. Ooh, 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 ooh. Let them talk, let them think what they believe is true. You don't care, you're just a drifter, you don't care if you lose. Ooh, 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 ooh. Què és el que em dóna més sensació de llibertat? Sensació de llibertat. Més sensació de llibertat. Ui, una pregunta difícil. Bona pregunta. Què em dóna a mi més sensació de llibertat? Sensació de llibertat. I'm from Mars, you're from Venus. I'm just roaming your big bad world. Bueno, no tenir dependència dels meus pares, per exemple, poder fer una mica el que vull amb la meva economia, de la que disposo ara. En el meu cas, quan estic a la platja i no hi ha ningú, i està així més tard, que ja no hi ha ni Déu més que els pescadors, per mi això és la sensació de llibertat. Viatjar. A mi agafar el cotxe. Agafar el cotxe per l'autopista, sola, sense ningú més. Quan arribes a dalt d'una muntanya corrents, per exemple, i respires. Pues, quan ets independent, per exemple, econòmicament, pues, no has de dependre de ningú i pues, això és una llibertat, vulguis o no. Bueno, jo sóc més hippie o no sé, però bueno, anar a la platja, només veure el mar i això pues, em dona més sensació de llibertat. Llegir. Els videojocs. Hòstia, la música. Sí, la música. La música... és que és complicat, Jo lo tengo claro. És el fet d'aïllar-me a la meva habitació, amb música, mirant una pel·li, estar tranquil. Al mar. La platja. Esport. Fer esport. El hockey herba. Com no? De terrassa. Sí, al camp també. Per mi córrer. Córrer per la natura i tal. Sí. Sí, al camp, estar amb la gespa allà. And it's right now when things get serious. There are some words I'm not gonna hold. I don't mind if I don't know where the stream is taking me. I close my eyes, I swallow it all, I'm just willing to leave. I'm a drifter, as you've told, alone in my boat, I must find myself before I grow old, so let me go, so let me go. So let me go, so let me go, so let me go. El poder pensar que no tinc res a fer. L'estiu, coses així, que no tinc que estudiar, no tinc de treballar. El mar, navegar, bueno, és igual, la veritat, Costa Brava sobretot, maquíssima, i qualsevol lloc on hi hagi el mar per disfrutar-lo. Sortir al carrer... Sí, poder fer el que vulguis. Sí, sense normes. Exacte. Estar amb els teus amics, gaudir una tarda amb els companys, no sé. De poder fer el que a tu t'agrada, sense donar explicacions a ningú. Mira, a mi el que m'agrada molt és caminar per la muntanya o anar a la platja.
i això dona molta tranquil·litat i molta llibertat. Home, m'agrada molt Menorca i la Costa Brava, parlant de platja, i de muntanya m'agrada molt Olot, m'agrada molt la Garrotxa. In case you're not understanding, I'm just leaving a big bad road. All I had ended up ending, since that boat to me was so So instead of crying, I'll go further from the things that I've done wrong. Forgive me, Mother, forgive me, Father. I might not be coming back home. ¿Qué te da la sensación? Pues a mí lo que me da sensación de libertad es estar en mi habitación y ponerme a escribir cuando todo está mal. Me pongo a escribir todo lo que pienso, todas las sensaciones que tengo dentro, y eso me da sensación de libertad, porque puedo expresarme como quiera. La más libertad que podemos sentir los humanos es con la familia, con los seres queridos, pasárnosla bien, y más que todo el amor que recibimos de ellos hacia nosotros. Para mí eso es libertad. Diria anar de viatge a una ciutat a la que no has estat mai i descobrir el lloc per tu mateix. Tenir pensaments lliures, viure la vida i el moment, ja està. La vida, en sèrio, viure el moment, el dia a dia, ja està. Disfrutar de cada moment i de tot el que et dona. Sigui la cosa més tonta com ara, doncs, que pareu, que parlem, ja està. In this long, wicked journey, entering PRs, I found time to meditate. There is no need to hesitate, to break, to stay when you just wanna run away. Now I'm moving from place to place, although I miss the warmth of your embrace. And I remember when my father once said, no matter how hard the ways, be brave, be brave, be brave, be brave, be brave. Be brave, be brave, be brave. I'm from Mars, you're all from Venus, and I just left the big bad world. In my mind things got delirious, since that boat to me was so